Queden 6 minuts, eh? Vinga, va, ràpido. Hem fet un escape room de dues noies. Una d'elles ha assassinat una. Llavors hem fet una extracció de la sang per poder saber quina de les dues era l'assassina. Jo crec que és la Maria. No, Marta. Jo crec que és la Marta. A la segona activitat hem fet l'extracció d'ADN d'un plàtan i hem fet l'electroforesi de l'ADN. Estem netejant totes les membranes i estem recollint l'ADN en aquesta solució. Els generadors de ciència són uns tallers científics que organitzem a l'IDIBABS amb motiu de la Setmana de la Ciència. I l'objectiu que tenim és convidar 250 alumnes de batxillerat que venen de 10 centres de Barcelona i l'àrea metropolitana amb l'objectiu d'ensenyar la recerca que fem a l'IDIBABS i també que els alumnes tinguin l'oportunitat d'interaccionar amb investigadors de la casa, trencar estereotips, fomentar la vocació científica i, si tenim sort també, que aprenguin conceptes com, per exemple, la PCR que fem aquest any, com processem les mostres al biobanc i, en tot plegat, amb un context científic i lúdic que els ajudi a incorporar aquestes idees i aquests conceptes més científics i tècnics que dia a dia fem servir a l'IDIBABS. Ha resultat una activitat fantàstica perquè tot allò que hem dit en teoria a classe, doncs els costa molt, és com molt abstracte, no? I aleshores aquí ho han pogut veure en primera persona, amb unes eines que a classe no en tenim, a l'institut no podem tenir, i a sobre s'han divertit. M'ho he passat molt bé perquè ha sigut molt dinàmic i el que veus a classe ho pots veure en primera persona i ha estat molt bé, ho tornaria a fer.